Bé, benvinguts, benvingudes amb aquest acte que hem dit que ens avancem a Sant Jordi i de pas comencem a celebrar aquest ambient de primavera que tenim. En els darrers temps ens hem acostumat, jo crec massa, a veure i escoltar notícies terribles sobre exiliats i refugiats que demanen auxili i aixopluc, tot fugint de tota mena de guerres. I repeteixo, efectivament, que ens hi han acostumat massa a veure-ho a totes hores sense poder-hi fer res. Algú va dir una vegada que allò que no surt als mitjans de comunicació no existeix, i és veritat. Però no és menys cert que allò que surt cada dia acaba deixant d'existir perceptivament, perquè ens hi acostumem tant que esdevé invisible, gairebé com si fos un paisatge natural que ens acompanya cada dia. Per això, a vegades cal buscar noves vies per tornar a fer visible la crua realitat que ens envolta, perquè la visibilitat és una condició necessària, tot i que pot ser no suficient, per a qualsevol intent de canvi. I és per això l'art, la cultura i concretament la literatura pot ser una arma per a moure, per commoure, per remoure les consciències. Fet i fet pot ser l'única arma legítima. Ja fa una colla d'anys, alguns de vostès potser ho recordaran, que ens ho deia Gabriel Celaya, quan a través de la veu de Paco Ibáñez ens recordava allò de que la poesia és una arma cargada de futur. I és també per això que enguany, des de la Universitat de Lleida, hem volgut avançar-nos a Sant Jordi armats amb la paraula. Recorrerem, doncs, a una petita part del nostre arsenal cultural. Mercè Rodoreda, Joan Margarit, Miguel Hernández, José Sanchís, Paul Eduard, Michel Asnama, Siegfried Sauson i Margaret Atwood, entre altres. Doncs per commemorar el Dia del Llibre, com es fa cada any per Sant Jordi, i per reivindicar la paraula literària com a font de saviesa i de bellesa simultàniament, però també com a font de compromís i de responsabilitat social. I ho farem amb textos en els 4 idiomes que hi ha al nostre entorn, català, en castellà, en francès i en anglès, per tal de reivindicar el paper de les llengües com a font de cooperació i de comunicació entre els països i de les seves diversitats lingüístiques. Per tant, des dels vicerectorats d'Activitats Culturals i Projecció Universitària i també el vicerectorat d'Estudiantats, el responsable del qual, la Neus Vila, avui no ens pot acompanyar perquè és fora de Lleida, i també, més concretament, de l'Institut de Llengües, i aquí tenim, això sí, la seva directora, la Marta Giner, us convidem doncs, a gaudir de la cultura en les seves diverses llengües per renovar aquesta mirada solidària al nostre entorn a través de la paraula. Aquesta serà la manera en què enguany la Universitat de Lleida vol donar la benvinguda a Sant Jordi amb aquest senzill acte contra la barbàrie, literatura, lectura dramatitzada en 4 llengües sobre la guerra i l'exili. Gràcies. Avui, a 9 de març de 2017,
sabem que hi ha més d'una quarantena de guerres i conflictes bèl·lics que cada any afecten a centenars de milers de persones en els 5 continents. Si contamos el inicio de muchos de sus conflictos, estas guerras extienden su número de víctimas a millones. Víctimas que incluyen tanto a los soldados de los ejércitos implicados como a los miembros de la sociedad civil. Including ill people, including children. Les enfants aussi. Mientras escuchamos las noticias, mientras leemos el periódico o mientras decidimos no hacerlo, ya sea por falta de tiempo o por falta de compromiso, que al final viene a ser la misma cosa. Des personnes comme vous, comme moi, meurent certainement dans plus de 40 pays du monde entier. And thousands of people are forced to leave their home, in most of them. Forced to leave their home. Miles de desplazados, arrancados de sus hogares, vagabundean por el mundo esperando otro hogar. Desitjant la pau. Leur paix. Et la paix de leurs enfants. Somiant en estar a l'altre costat, en el costat segur, d'on arriben, llunyans, els sorolls de la guerra. Somiant amb una casa amb calefacció, llit i menjar, amb la llibertat de poder escoltar o ignorar el clam del món a través d'una petita pantalla o d'uns fulls de paper imprès. Davant la insensibilització a què ens condueix la saturació d'informació, davant l'oblit històric a què ens convida la nostra còmoda quotidianitat, avui els proposem tornar a la literatura compromesa. Les invitamos a escuchar algunas voces contundentes que hablaron y hablan sin tapujos de la barbarie de la guerra. Que també van ser nostres. And which could be ours again. Y que emanan de autores y autoras que la sufrieron en sus carnes. Or who, in the best cases, warn us, like modern oracles, of the repetition of history. Et de l'impossibilité de trouver la paix intérieure quand la cruauté habite très près de nous, trop près de nous, à côté de notre table, celle où nous mangeons 3 fois par jour, tous les jours. A mediados del siglo XX, Theodor Adorno sentenció que escribir poesía después de Auschwitz és un acto de barbàrie. Amb aquesta lectura, ens preguntem si en realitat la poesia no és, des d'aleshores, més necessària que mai, i si no ens salva fins i tot de l'abisme a què estem abocats des dels inicis de la història, que no és sinó l'extrema crueltat dels homes contra ells mateixos. Isn't literature an efficient weapon to awaken our sleeping consciousness? Y a-t-il l'objectif plus noble pour la littérature? I nosaltres? No estem obligats a escoltar la denúncia i advertiment dels autors que, amb les seves paraules i des de l'autenticitat de la seva llengua, ens apunten directament al cor? Gabriel Celaya, poeta espanyol de principis del segle XX, molt reconegut però tal vegada no prou recordat, ja sentia la crida i l'obligació d'escriure sobre el que és en realitat el tema més necessari i més urgent, i de fer-ho irremediablement per tal de provocar una reacció en el lector. Comencem, doncs, amb un poema que és tota una declaració d'intencions. Cuando ya nada se espera, personalmente exaltante, más se palpita y se sigue más acá de la conciencia, fieramente existiendo, ciegamente afirmando, como un pulso que golpea las tinieblas cuando se miran de frente los vertiginosos ojos claros de la muerte. Se dicen las verdades, las bárbaras, terribles, amorosas crueldades. Se dicen los poemas que ensanchan los pulmones de cuantos asfixiados piden ser, piden ritmo, piden ley para aquello que sienten excesivo, con la velocidad del instinto, con el rayo del prodigio. Como mágica evidencia, lo real se nos convierte en lo idéntico a sí mismo. Poesía para el pobre, poesía necesaria como el pan de cada día, como el aire que exigimos 13 veces por minuto, para ser, y en tanto somos, dar un sí que glorifica. Porque vivimos a golpes, porque apenas si nos dejan decir que somos quien somos, nuestros cantares no pueden ser, sin pecado, un adorno. Estamos tocando el fondo. Maldigo la poesía concebida como un lujo cultural por los neutrales que, lavándose las manos, se desentienden y se evaden. Maldigo la poesía de quien no toma partido hasta mancharse. Hago mías las faltas. Siento en mí a cuantos sufren y canto
respirando. Canto, y cantando más allá de mis penas personales, me ensancho. Quisiera daros vida, provocar nuevos actos, y calculo, por eso con técnica, ¿qué puedo? Me siento un ingeniero del verso y un obrero que trabaja con otros a España en sus aceros. Tal es mi poesía. Poesía herramienta, a la vez que latido de lo unánime y ciego. Tal es arma cargada de futuro expansivo con que te apunto al pecho. No es una poesía gota a gota pensada, no es un bello producto, no es fruto perfecto. Es algo como el aire que todos respiramos. Y es el canto que espacia cuanto dentro llevamos. Son palabras que todos repetimos sintiendo como nuestras y vuelan. Son más que lo mentado, son lo más necesario, lo que no tiene nombre. Son gritos en el cielo y en la tierra. Son actos. La reconeguda escriptora canadenca Margaret Atwood continua la mateixa crida amb un poema on reconeix com de difícil és escriure sobre actes abominables com les guerres, les violacions, tortures i la fam que generen. De tan complicat com és, ni tan sols s'atreveix a anomenar el seu poema com a tal, sinó que, tal com es veu en el títol, el considera uns apunts que ha pres per a un poema que pot ser per un respecte extrem a les víctimes. Mai arribarà a completar. En els darrers versos ens recorda que és obligació del poeta obrir els ulls a totes aquestes realitats, encara que fent-ho se'ns fereixi igual com si ens tallessin els mateixos ulls. This is the place you would rather not know about. This is the place that will inhabit you. This is the place you cannot imagine. This is the place that will finally defeat you. Where the word why shrivels and empties itself. This is famine. There is no poem you can write about it. The sandpits where so many were buried and unearthed, the unendurable pain still traced on their skins. We make wreaths of adjectives for them. We count them like beads. We turn them into statistics and litanies and into poems like these ones. Nothing works. They remain what they are. The woman lies on the wet cement floor under the unending light, needle marks on her arms, put there to kill the brain, and wonders why she is dying. She is dying because she said. She is dying for the sake of the word. It is her body, silent and fingerless, writing this poem. It resembles an operation, but it is not one. Nor, despite the spread legs, grunts, and blood, is it a birth. Partly it's a job. Partly it's a display of skill, like a concerto. It can be done badly or well, they tell themselves. Partly it's an art. The facts of this world seen clearly are seen through tears. Why tell me then there's something wrong with my eyes? To see clearly and without flinching, without turning away, this is agony. The eyes taped open 2 inches from the sun. What is it you see then? Is it a vision? A bad dream? A hallucination? What is it you hear? The razor across the eyeball is a detail from an old film. It is also a truth. Witness is what you must bear. In this country, you can say what you like because no one will listen to you anyway. It's safe enough.
In this country, you can try to write the poem that can never be written, the poem that invents nothing and excuses nothing, because you invent and excuse yourself each day. Elsewhere, this poem is not invention. Elsewhere, this poem takes courage. Elsewhere, this poem must be written because the poets are already dead. Elsewhere, this poem must be written as if you are already dead, as if nothing more can be done or said to save you. Elsewhere, this poem must be written because there is nothing more to do. Sabem de la guerra a través de xifres i d'imatges inconexes, de fotos antigues que poden semblar una ficció, o per mitjà de columnes de diari que ens fa mandra llegir. I del que passa al camp de batalla o a les ciutats assetjades? Realment, què en sabem? Quines veus s'hi enterren? I del silenci que queda després del bombardeig? Què en surt? El següent grup de poemes ens mostra les trinxeres emocionals de la guerra, causants de ferides de diversa magnitud. Monsieur le Président, je vous fais une... Joaquim Amat Piniella, escriptor i polític de Manresa que va viure de primera mà i com a soldat la Guerra Civil Espanyola, l'exili a França, la Segona Guerra Mundial i l'experiència dels camps de concentració nazis com a deportat al camp de Mauthausen, ens descriu al poema Cambra fosca i amb una claredat colpidora la desesperació del captiu que, pres de guerra, és encara més pres de la seva solitud i del sentiment d'abandó del món. He oblidat que hi ha darrere els murs que em tanquen. No sé per què el temps es desentén d'aquest dolor. El món és silenci. La vida és espera. La mort és solitud. No ha vingut ningú aquesta nit de sequetats? Ningú que portés el guiatge dels potents? Ningú que aixequés la veu dels cabdills? Per què parleu, soldats, si no us comprèn ningú? Per què calleu, poetes, si a cada porta poseu la llum? I jo, entre aquests murs, entre cortines de sang infecunda, jo que espero collites generoses i amors prolífics i universos de pau. Oh, la por del no veure, del no saber, del no sentir. Ferides les mans d'anar a les palpentes, encès el pensament del preguntar sense resposta. Sordes les oïdes d'aquest mutisme martellejant. Qui voldrà traure'm d'aquesta cambra fosca? Veniu, cavallers daurats dels dies de sol, que els camps devastats no són estèrils i jo, que callo entre silencis, parlaré. De France, de Bretagne en Provence, et je dirai aux gens... Siegfried Sassoon, també escriptor i soldat, és conegut com a un dels poetes de la Primera Guerra Mundial. La seva vivència en una guerra tan sagnant com aquella el va permetre descriure com pocs les ferides irreparables que romanen després del combat. De la ferida més extrema, la que condueix a un jove soldat al suïcidi. En parla aquest poema, on la rima aconsegueix un to lleuger i melòdic, que contrasta amb la dura realitat que se'ns descriu. I knew a simple soldier boy who grinned at life in empty joy, slept soundly through the lonesome dark, and whistled early with the lark. In winter trenches, cowed and glum, with crumbs and lice and lack
of rum, he put a bullet through his brain. No one spoke of him again. You, smack-faced crowds with kindling eye, who cheer when soldier lads march by, sneak home and pray you'll never know the hell where youth and laughter go. Paul Eluard, autor de Saint-Denis respectat per dadaistes i surrealistes, va tornar-se un poeta compromès amb la llibertat i la justícia a partir de la seva experiència en la Segona Guerra Mundial i a través de les seves activitats clandestines dins de la resistència francesa. En el següent poema ens descriu la impotència dels vençuts i de les víctimes de la guerra en general. Aquestes tenen veu només per uns breus moments, durant un alto al foc imaginari. Amb un to desafiant per a la consciència de tots els qui l'escolten, Eluard ens pregunta: Que voulez-vous? La porte était gardée. Que voulez-vous? Nous étions enfermés. Que voulez-vous? La rue était barrée. Que voulez-vous? La ville était matée. Que voulez-vous? Elle était affamée. Que voulez-vous? Nous étions désarmés. Que voulez-vous? La nuit était tombée. Que voulez-vous? Nous nous sommes aimés. Des del bàndol dels vençuts ens parla també Miguel Hernández, gran poeta en llengua castellana de principis del segle XX. Empresonat a Sevilla, un cop acabada la Guerra Civil, va escriure el famós poema Nanas de la cebolla, com a resposta a una carta rebuda de la seva dona, on li deia que només tenia pa i ceba per a menjar. Nanas de la cebolla està dedicat al seu segon fill, nascut el 1939. De la foscor i la impotència de la seva cel·la, el poeta n'extreu aquests versos carregats d'una tendresa corprenedora. La cebolla es escarcha, cerrada y pobre. Escarcha de tus días y de mis noches, hambre y cebolla, hielo negro y escarcha, grande y redonda. En la cuna del hambre mi niño estaba, con sangre de cebolla se amamantaba. Pero tu sangre, escarchada de azúcar, cebolla y hambre. Una mujer morena resuelta en luna se derrama hilo a hilo sobre la cuna. Ríete, niño, que te tragas la luna cuando es preciso. Alondra de mi casa, ríete mucho, es tu risa en los ojos la luz del mundo. Ríete tanto que mi alma al oírte bata despacio. Tu risa me hace libre, me pone alas. Soledades me quita, cárcel me arranca. Boca que vuela, corazón que en tus labios relampaguea. Es tu risa la espada más victoriosa, vencedor de las flores y las alondras, rival del sol, por venir de mis huesos y de mi amor. La carne aleteante, súbito el párpado, el vivir como nunca, coloreado. Cuánto jilguero se remonta, aletea desde tu cuerpo. Ay, desperté de ser niño. Nunca despiertes. Triste llevo la boca. Ríete siempre. Siempre en la cuna, defendiendo la risa pluma por pluma. Ser de vuelo tan alto, tan extendido de tu carne, es el cielo recién nacido. Si yo pudiera remontarme al origen de tu carrera. Al octavo me ríes, con 5 azahares,
como 5 diminutas ferocidades, con 5 dientes, como 5 jazmines adolescentes. Frontera de los besos serán mañana cuando en la dentadura sientas un arma, sientas un fuego, correr dientes de abajo buscando el centro. Vuela niño en la doble luna del pecho, él triste de cebolla, tú satisfecho. No te derrumbes, no sepas lo que pasa, ni lo que ocurre. Joan Margarit, el poeta de Sanaüja, que al llarg de la seva obra parla de la postguerra, com d'un present que continua viu en la seva manera d'entendre el món, ens completa aquest retrat de paternitat trencada a través d'un poema auster, cruel i alhora compassiu, on s'hi reflecteix una de les conseqüències universals de totes les guerres, la ruptura de les famílies amb la mort d'un o dos dels progenitors, el destí incert dels supervivents i, sobretot, el desemparament dels infants. El pare afusellat, o, com el jutge diu, executat. La mare, la misèria i la fam, la instància que algú li escriu a màquina. Saludo al vencedor, segundo año triunfal, solicito a vuecencia deixar els fills a la casa de misericòrdia. El fred del seu demà és en una instància. Els orfenats i hospicis eren durs, però més dura és la intempèrie. La verdadera caritat fa por. És com la poesia. Un bon poema, per vell que sigui, ha de ser cruel. No hi ha res més. La poesia és ara l'última casa de misericòrdia. La cebolla es escarcha, cerrada y pobre. Michel Azama, dramaturg Sí, contemporani Els francès, infants. Primeres i últimes víctimes de tots els conflictes bèl·lics. Hi visquin o hi morin. O fins i tot encara que hi neixin, anys després del conflicte. Perquè seguiran patint la misèria viscuda per ells o els seus pares durant molt de temps i més enllà del conflicte, els quedarà per sempre l'ànsia per una felicitat robada dins del sorteig macabre de la història. Michel Azama, dramaturg contemporani francès, va colpir el públic europeu a finals dels anys 80 amb Croades, una de les seves obres més conegudes que ha estat traduïda en diverses llengües. Croisade ens representa l'absurd de tots els conflictes bèl·lics a través d'una guerra imaginària, que comença amb aquesta escena entre dos nens que juguen innocentment, de forma molt perillosa, enmig d'un camp de batalla. Ma poupée a perdu un bras dans un bombardement. Vite! Il faut brûler là, bien sûr. Alors que ça saigne pas. Très bête. C'est une poupée, ça saigne pas. Il faut brûler quand même. C'est comme ça qu'on fait. Elle pue. Les plastiques puent exactement comme les gens. Quand on les brûle... C'est une poupée, viens. Attention, elle a pris un éclat d'obus. Tchac! Tchac! Une jambe, oh, et l'autre bras. T'exagères. Ah, tu vas finir par la tuer. Brûle, brûle. Ah, ça pue. C'est formidable. On peut tout enlever tant qu'on n'enlève pas la tête. Elle n'est pas morte. Quand même. Mais si on enlève la tête, elle est morte. Oh, regarde. Qu'est-ce que c'est? Oh, on dirait un paquet cadeau. C'est à moi. Non, à moi. À moi. À moi. C'est moi les plus forte. C'est bête.
D'abord, un garçon, c'est bête. Je parie qu'il n'y a rien de bien dans ce paquet. Des médicaments et des bêtises comme ça. T'es jaloux? Non. Si. Non. Si. Bon, alors si t'es pas jaloux, pourquoi tu pleures? J'ouvre le paquet. Je m'en fiche. Je soigne ma poupée, sinon elle va devenir toute noire, comme mon cousin, quand il avait perdu son bras. Regarde, c'est un camion citerne. Oh, c'est téléguidé. Je m'en fiche. C'est bête. C'est un jouet de garçon. Écoute, sois pas fâché. Je mets le camion là, tout près de moi, et je te donne ça. C'est pour téléguider. Tu appuieras sur ces boutons, et le camion viendra vers toi, d'accord? T'es plus fiché? Tu joues avec moi? Bon. Ouais. Donne. Qu'est-ce que tu fais? C'est pas un bon jouet, dit? Qu'est-ce que c'est, ce jouet, dit? Tu es pas mort, dit? Dels nens mutilats en tenim ben poques notícies, llevat de les que ens retornen incansables en la seva croada personal els fotògrafs de guerra. Christopher Murray Griff, el poeta i periodista escocès que signava amb el pseudònim de Hugh McDiarmid i que va servir com a soldat a la Primera Guerra Mundial, ens parla sobre els infants ferits de guerra. Lluny de convertir-los en màrtirs, el poeta ironitza sobre els ridículs, per inútils, homenatges que els nens mutilats reben per part dels seus privilegiats governants. Now, let the legless boy show the great lady how well he can manage his crutches. It doesn't matter, though, the sister objects. He's not used to them yet, when such is the will of the princess. Come, Tommy, try a few desperate steps through the ward. Then the hand of royalty will pat your head, and life suddenly cease to be hard. For a couple of legs are surely no miss when the loss leads to such an honor like this. One knows when one sees how jealous the rest of the children are, it's been all for the best. But would the sound of your sticks on the floor thundered in her skull forevermore. A quanta guerra. Mercè Rodoreda ens narra les aventures d'un noi de 15 anys que decideix anar al front amb un amic de la seva infància. En una novel·la on de guerra en si no se'n descriu cap, Rodoreda ens aconsegueix escenes memorables com la que segueix, on s'hi reflecteix l'impacte que té una guerra qualsevol en la vida de grans i de menuts. T'he buscat. Des d'ahir que et busco. Així que vas deixar-me, ja et vaig començar a buscar. On eres? Sabia que tornaries. La criatura se m'ha mort. El meu fill s'ha mort. Et buscava perquè m'ajudessis a enterrar-lo. La dona de la criatura morta duia una llanterna que em va donar. Li he pogut tancar els ulls. No mira. No hi veu. Que bonic. La criatura duia un vestit de puntes, com un vestit de batejar, lligat sota el pit amb una cinta blanca. Una gorra de puntes li voltava la cara, lligada al coll amb un llaç de seda. Mira que bonic. La dona de la criatura morta tenia una pala ran dels peus. Agafa-la. L'enterrarem més avall, on els morts no són tan espessos, en un sot que va fer un obús. La terra hi és menys dura perquè ha estat remoguda. A la vora del riu, perquè si el sent, l'adormi. La cara de la dona era blanca, com la de la criatura,
dues cares blanques com el paper, damunt de la boira, de color de sofre. Vaig deixar la pala a dintre de la barca. Rema tu. Jo no en sé. La barca lliscava tallant la boira esfilagarçada, que corria d'una banda a l'altra, sense que fes un alè de vent. Ahir a la nit em vaig adonar que el meu fill s'havia mort. I per això et buscava. Si hagués pogut menjar no se m'hauria mort. El menjar s'ha acabat. Una veïna m'ha donat aquest vestit, veus? I m'ha dit, amb llàgrimes als ulls, enterra el ben preciós. Em va agafar una mà. Tens la mà de gel com les mans del meu fill. Només se sentia la remor dels rems i de l'aigua. Ja hem arribat. Ho conec per aquesta bandera, per aquest pal de bandera clavat a terra que un llampec de lluna ha fet brillar. Vaig agafar la llanterna i la pala i la vaig ajudar a baixar, carregada amb la criatura. No sents a sota dels peus que la terra fa una mica de baixada? La terra remoguda, a trossos era flonja, a trossos era dura. Cava fondo. Anava dient. Cava més fondo. Si no caves ben fondo, els gossos el desenterraran i els ocells li buidaran els ulls. Si et cansa, reposa. Tenim tota la nit per endavant. Més fondo. Tan fondo com tu ets alt. No vull que els gossos me'l descobreixin. Em va agafar un braç i me'l va estrènyer amb força. Sents? No sents un gos que plora? Ploren amb el cap en l'aire i amb el coll tibant. Ploren perquè al cel el sentin. Perquè la mort s'espanti. A més de retornar-nos la veu punyent de les víctimes, els escriptors han plasmat com ningú el gran absurd que suposa la guerra en el gran teatre del món. A continuació, us oferim dos fragments de dues obres de teatre contemporani conegudes als escenaris internacionals i nacionals. La primera, Incendis, de Wajdi Mouawad, ens alerta sobre la imparable espiral de venjança que generen l'odi o la por d'un poble contra l'altre. La segona, Ai Carmela, de José Sanchi Sinisterra, revisa la tragèdia de la Guerra Civil espanyola a través de dos pobres còmics republicans i recorre a l'humor com a arma per a desemmascarar l'absurditat d'aquesta guerra fratricida. C'est la guerra. Which war? ¿Quién lo dice? Nadie lo entiende. Els germans disparen sobre els germans i els pares sobre els pares. Una guerra? Però quina guerra? Un dia 500.000 refugiats van arribar a l'altre costat de la frontera i van dir: Nos han echado de nuestras tierras. Dejad que nos quedemos a vuestro lado. Gente de aquí dijo que sí, gente de allá dijo que no. Gente de aquí tuvo que huir. Millones de destinos. Y no sabemos quién dispara a quién, ni por qué. Es la guerra. And the children who were here, where are they? Tout s'est passé très vite. Les réfugiés sont arrivés. Ils ont pris tout le monde. Même les nouveau-nés. Tout le monde. Ils étaient en colère. Why? Pour se venger. Il y a des jours, les miliciens ont pendu 3 adolescents réfugiés qui se sont aventurés en dehors des camps. Why did the militias hang the teenagers? Parce que des réfugiés du camp avaient violé et tué une fille de le village de Kafar Samira. And why did the two refugees rape and kill that girl? Parce que les miliciens avaient lapidé une famille de réfugiés. Why did the militias stone the family of refugees to death? Parce que les réfugiés avaient brûlé une maison près de la colline de Tim. Why did the refugees burn the house? Pour se venger des miliciens qui avaient détruit un puits d'eau foré par eux. Why did the militias destroy the well? Parce que des réfugiés avaient brûlé une récolte du côté du fleuve, au champ. Why did the refugees burn the harvest? Hi ha una raó. Però la meva memòria s'atura aquí. I no puc retrocedir més enllà. Però la història pot continuar encara molt de temps. De hilo en hilo, de cólera en cólera, de violación en asesinato, hasta el principio del mundo. Viva la quinta brigada, rumbo
rumba la rumba la rumba la, viva la quinta brigada, rumba la rumba la rumba la, que nos cubrirá de glorias, ay Carmela, ay Carmela, que nos cubrirá de glorias, ay Carmela, ay. Ah, ¿eres tú? Sí, ¿Has vuelto? ya ve. He soñado que... ¿Qué? No, nada. Así que ha vuelto. Sí, he vuelto. Menos mal. Solo que ¿Qué? me ha costado más. ¿Qué quieres decir? Eso, que me ha costado más. ¿Pero por qué? No sé, era más difícil. Que era más difícil. Volver aquí. ¿No te dejaban? No, allí nadie ni deja ni no deja. Entonces, No sé, mira que eres preguntón, ¿eh? ¿Y tú qué has hecho? yo nada. Esperarte. Es curioso. ¿El qué? Este sitio. Un teatro vacío. ¿Por qué? La de cosas que... Ay, sí. La de cosa. ¿Y tú? ¿Dónde has estado? ¿Cuándo? Todo este rato. ¿Desde que te has ido? He estado allí. Sí, pero ¿dónde? Pues no sé, era un cruce de vía. ¿Un cruce? Sí, de vías de tren. Se cruzaban 2 vías de tren. Quiere decir una estación. No había una estación, solo la caseta del guardaguja o algo así, en medio del descampado. Qué raro. Una caseta. Sí, pero no estaba. ¿Quién no estaba? ¿El guardaúja? Ni él ni nadie. La gente iba llegando, se formaba la cola. ¿La cola? ¿Os ponían en la cola? No nos ponía nadie, nos íbamos poniendo nosotros. La costumbre, claro. ¿Y había mucha gente? Pues no, pues al principio no. Pero poco a poco la iba viendo. ¿Y estaba el tipo aquel, el sinvergüenza de la cabeza abierta? No, yo no lo vi. Como no fuera de lo más borroso. ¿Borroso? Sí. ¿Qué quiere decir? Ah, quiere decir que os vais, que se van como borrando. Sí, algo así. Bueno, hombre, es que estos deben de ser los muertos antiguos, los del principio de la guerra, o de antes. No te preocupes, que yo aún... ¿Sabes quién ha estado un rato en la cola? No, ¿quién? No te lo pueden imaginar. ¿A que no lo adivinas? ¿Pero cómo voy a adivinarlo? Con los muertos de... que Es hay... uno que hacía verso, muy famoso es. Seguro que lo adivina, venga. Ay, mujer, no sé. Sí, hombre, que lo mataron nada más empezar la guerra, hombre, en Granada. Venga, que es muy fácil. ¡García Lorca! Sí. Federico García Lorca. ¡Ese mismo! Caray, García Lorca, muy famoso, ¿eh? ¿Y ha estado allí contigo? Pues sí, allí estaba ella, ¿ves? Ya te digo, mirando el suelo, muy serio. Uy, y yo le digo, usted no es de por aquí, ¿verdad? Porque yo le notaba un no sé qué, y él va y me contesta, pues usted tampoco, paisana. Y ahí no tiene a los dos, hablando de Granada. Y resulta que conocía a la Caruca, una prima hermana de la hija del primer marido de mi abuela Mamanina, que había estado sirviendo en su casa. Ya ves tú qué pequeño el mundo. Eso mismo le dije yo, y él me contestó, muy pequeño, Carmela, muy pequeño, pero ya crecerá. ¿Eso te dijo? Sí, eso me dijo. Ya crecerá. ¡Qué cosa, sí! ¿Qué cosa? Ya crecerá. Y en esa que se acerca el cura de Belchite, que casi no se aguantaba derecho el pobre de lo blandorro que estaba. ¿Por qué blandorro? No sé muy bien, se ve que lo echaron de un campanario abajo. Oh, pobre hombre. Uy, ya lo puede decir ya. Uf, si viera tú cómo sudaba el pobre. ¿Sudá? ¿Con este frío? Del apuro que estaba pasando, porque la gente ya se estaba empezando a cabrear, ¿Pero por qué? Porque no dan la cara. ¿Quién no da la cara? Pues nadie, ni Dios, ni la Virgen, ni la palomica. ¿Pero qué palomica? Pues la que vive con ellos. Ah, te refieres al Espíritu Santo. Ese sí, pues ni el espíritu ni nadie. Pero qué mujer, Dios y la Virgen no van a ir ahí por ahí atendiendo a todo. Bueno, vale, pero por lo menos, no sé, los ángeles, los santos, yo qué sé. No, en eso tiene razón. San Pedro, por ejemplo, a ver, ¿dónde está San Pedro? ¿A mí qué me pregunta? Y claro, pues todo va así, manga por hombro. No hay derecho. No, había una mujer muy enfadada, que no paraba de llamar a Santa Engracia. Pero bueno, decía, pero a ver, ¿dónde está Santa Engracia? A ver, que me he pasado la vida rezándole y poniéndole vela cada viernes. Más de 200 duros en vela me he gastado. ¿Y ahora qué? ¿Dónde coño está Santa Engracia, Y ahí no aparecía ni Santa Engracia ni nadie. Pobre mujer. 200 duros. Y ya ves. Tirado a la calle. Y claro, pues el cura era todo pedir disculpas, que tenga paciencia, que si enseguida vendrá alguien. Oye, nadie venía. Oye, Carmela. ¿Qué? Yo no sé lo que es esto. ¿Lo que es? ¿Qué? Esto, lo que nos pasa. Que tú estás aquí como muerta y que podamos hablar, tocarnos. No entiendo cómo está ocurriendo, ni por qué. Pues yo tampoco, pero ya ves. Te juro que casi no he bebido, Ya. Y soñar, ya sabes que yo no sueño nunca, o casi. No, si tú con roncar ya, Entonces, ¿cómo es posible? ¿Qué quieres que te diga? A lo mejor digo, yo no sé, como hay tantos muertos por la guerra y eso, pues no cabemos todos. ¿Pero en dónde? Pues ¿dónde va a ser? La muerte. Y por eso nos tienen por aquí esperando mientras nos acomodan. No digas tonterías, Carmela.
¿Crees tú que la muerte es un almacén de ultramarino? ¿Tú qué sabes, Díaz? ¿Te ha muerto alguna vez o no? Claro, aquí la única muerta es la señora, Pues menuda. No me grites, ¿eh? Mira, tú eres la que no tienes que gritar. ¿Por qué no? Porque estás muerta y los muertos no gritan. Pues no digas tú que no gritas. ¡Ya ves! ¿Qué veo? Lo que has conseguido. Tú, más muerta que una rata muerta. Oye, no me insultes, ya está bien, ¿eh? Yo peor que muerto. ¿Qué pensaba ganar, Que íbamos a ganar nosotros haciéndonos los héroes, ¿No era bastante haber aguantado casi 2 años, con la guerra y con nuestros varietés? ¿Te parece poco heroísmo ese? Carmela y Paulino, variedades a lo fino, Menuda finura. ¿Y de las capitales? A olvidarse, Ya ves. que hay mucha competencia. Y venga pueblo arriba y pueblo abajo, con los 4 baúles. Pues lo que Y hay. el tonto de Gustavete, que es como llevar otro baúl. Oye. Porque ni sirve para representante, ni para regidor, ni para No tramoyista. te metas con Gustavete, ¿eh? Eso, defiéndele. Ya salió Santa Carmela, patrona de los subnormales. Oye, para subnormal tú, que si no te hubiera dado tanto humo de artista con el teniente, no se le hubiera ocurrido hacernos actuar. ¿Ah, no? ¿Y qué no hubieran hecho? Por soltarnos y dejarnos marchar a las 2 horas. Dejarnos marchar, dejarnos marchar, so cándida. Pero tú sabes lo que es una guerra. Tú tienes idea de lo que está pasando por ahí, Anda, sal a dar una vuelta y verás lo que te encuentras. Asómate a la escuela y mira cuántos niños han metido ahí, Los creciditos que están. Y cómo les hacen cantar la tabla de 7. Y luego ve por las afueras y cuenta la gente que han sacado a pasear y se ha quedado a descansar, ahí, al borde de la carretera. Bueno, y sin ir más lejos, mira lo que han hecho contigo. Ya está bien, ¿no? ¿Ya está bien de qué? Puedes restregarme por las narices que estoy muerta, que hasta parece que te alegra. Que me alegro yo Oye, bastante me pesa a mí que ni el sabor de los membrillos noto ya. Pero ¿cómo puedes decir que? Pero si eres tú quien. Calla. ¿Qué pasa? Oye, ¿Oí qué? ¿no oyes nada? ¿De qué? Bomba. Cañonazo. Yo no oigo nada. Sí, allá a lo lejos. Bum, bum. No se oye nada, Carmela, ni una mosca. Sí, lejos, lejos. Lo oigo, pero muy claro. Vamos, no te asustes, son imaginaciones tuyas. Que te digo que no, que lo oigo muy bien. Mira que si lo matan otra vez. ¿Pero qué? Hasta parece que lo veo. Sí, allí. Lo veo en la caseta, la vía, el humo. ¡Hay explosiones! Carmela, por favor, cálmate. ¿Cómo va a ver eso? Que son imaginaciones. No se oye nada, no se ve nada. Que sí, que lo veo. Caí muy despacio, la bomba. Explotan despacio. Veo la tierra que salta, la metralleta. Pero estás aquí conmigo, Carmela. En el teatro. Estás aquí. Ellos están allí. No huyen. Se quedan quietos, andan despacio. Se paran. ¡Van a matarlo otra vez! Par la colombe et l'olivier, par la détresse du prisonnier. I com els titelles de la història, els protagonistes d'històries de trinxera, de guerra, d'exili, de desplaçament forçat, segueixen desfilant davant dels nostres ulls ferits, els nostres ulls tancats. Per aquest motiu, la veu d'escriptors contemporanis que denuncien aquestes realitats ressona amb més força que mai. Per acabar, us deixem amb un poema que Jennifer Toksvig ha escrit en anglès en honor als refugiats i que nosaltres llegirem en fragments en les 4 llengües d'aquesta lectura. Amb els versos curts i rítmics del poema, Toksvig transmet la urgència amb què els refugiats van haver de decidir què endur-se quan van marxar de casa seva. I ens fa viure en la nostra pell la gran importància i alhora futilitat d'aquestes decisions en un moment en què el que està en joc és la vida dels qui estimes i la pròpia vida. Tant de bo després de textos com aquest puguem dir, evocant a E.E. Cummings, "Now the ears of my ears awake and the eyes of my eyes are opened." Ara les oïdes de les meves oïdes s'han desvetllat i els ulls dels meus ulls estan oberts. Si haguessis de marxar de casa teva, què t'enduries? Moneder, Empty. wallet, Monedes. de la monnaie, Torch. de sifflet, Laser point to see more clearly out at sea. 3 valises, Una bossa. mochila,
les papiers dans un sac en plastique jaune, sellotape to make it waterproof, un yellow card for refugees, un DNI, and an information booklet from the government, diploma electrónico, certificate from high school, passaport si en tens, expensive one-way ticket, flag, la bandera, le drapeau national, laptop, phone, les numéros téléphone, les numéros téléphone, les numéros téléphone, smartphone with Skype and FaceTime, auriculars, el cargador, les chargeurs, overseas adapter, les claus de casa, house keys. les clés de la maison. Hemos sufrido tanto. Quiero estudiar para ser alguien otra vez. Calmants, Seasickness tablets, bastó de caminar, bastó de caminar, white cane, muletas, wheelchair, jeringuillas para usar en caso de emergencia, bandages, pasta de dents, toothbrush and toothpaste, nail clippers shampoo, i crema solar, an ointment for sunburn pastilles per a l'epilèpsia del meu fill, una al dia, y el registro de todas las vacunas del bebé. i crema blanquejadora per a la cara. I want my skin to be white and my hair to be spiked. I don't want them to know I'm a refugee. What if someone spots me and calls the police? Because I'm illegal. But not if I'm white. That's right. Yes, that's right. Vestidos tradicionales, Roba d'abric. baby clothing, Favorite clothing. ropa sucia, Roba mullada. pants, La meva màquina de cosir és la meva vida, la meva sang. 4 dresses, Una muda de recanvi. One pair of flowery jeans that I wore to a party and will not wear again until I go to another one. una camisa, And one missing sandal. pair of shoes, Pair of shoes. new never worn, Un regal d'un amic. my favorite scarf. I just like the color. Mi turbante es mi guardián, protege mi identidad y mi fe. Sin él, soy vulnerable. Headscarf from someone who died in a conflict. El gorro del bebé, And socks for the baby. un bolqué, un. Y compresas. A sport jacket for warmth, And some have a life jacket too. And some don't. el més dolorós de convertir-te en un refugiat és que et despertes cada dia per adonar-te que has perdut tota la teva llibertat i ja no pots decidir sobre la teva vida. It's like everything is closed in your face, so there's nothing else but the sea. There's nothing but the sea as a way to get out and be free. M'escapé con mis hijos, Ma sœur, brother, husband, muller, moi-même, amb el meu somriure, avec mon sourire, amb la meva vida, avec ma vie, with my life, with my life, With with my my life. life. Muchas gracias.